Hola, jo sóc la Pili Munts. Jo sóc la Jana Colomines. Venim del Maresme, d'Arenys de Munt. I quants anys fa, Jana? Fa uns 13 anys que venim al càmping de Berga Resort. Bé, nosaltres som la família Paile Sobirà, que venim de Barcelona. Bé, és la nostra primera estada de llarga durada en una... en un càmping, en un bungalow, tot i que havíem vingut al febrer a provar. I ens va agradar. O sigui, aquesta és una mica una experiència que trenca la norma, no? Perquè normalment es diu que les segones parts mai són bones. Doncs aquesta hem de dir que sí que és bona. Aquest Bungalow Plus ens va encantar, perquè és super tranquil i sembla, sempre que ho diem, un poblet de pitufo, sembla això. Estava jo personalment molt emocionat i m'ho he passat molt bé des d'aquest dia. L'activitat crec que més hem fet del càmping ha sigut el pàdel, perquè ja jo hi he jugat també i les ensenyo una mica i ja ens agrada molt, sobretot ara que han canviat les pistes de lloc i que n'hi ha moltes més. Tot el tros que han fet per als esports està molt ben habilitat. I després també ens agrada molt, un cop acabem el pàdel ens anem a relaxar a la zona de l'espa, que ens encanta. Una, per exemple, bueno, una de les coses que jo veig que m'agrada molt és que els nens campen sols per aquí, no? I això és una cosa que per mi més té un valor molt gran, no? Perquè creixen. Han conegut amiguets, han conegut els monitors del casal... Es mouen sols per aquí, en el sentit que van al casal sols, no? Vull dir, aprenen a moure's, no? I van a ballar a la balla monitor, que fan cada tarda i els encanta. Clar, és que tens de tot i jo vaig escollir, quan vaig escollir fa 13 anys aquest lloc, perquè tens l'opció de piscines exteriors, però si ensopegues el núvol típic del Berguedà, que a la tarda pot ser que plogui, tens piscines interiors. O sigui, que ho tens tot en aquí, que és el que diu la Jana, que si no et vols moure d'aquí, ho trobes tot. Jo crec que sí, no? Jo crec que properament tornem a Berga Resort, perquè és que ha sigut una estança de lo més agradable i molta sensació de vacances. Sí, sí, sí. La intenció és que sí, cada any quan diem, va, què fem aquest any per vacances, allò que penses, potser acabaríem i acabem totes, Berga, Berga, anem a Berga. Sí, sí.